Benvinguts a l'acte del nacionalisme unitari per recordar l'1 d'octubre de 2017 i els seus esdeveniments. Els catalans van votar ara fa 4 anys en el referèndum d'autodeterminació i un 90% dels votants van dir clarament sí a la independència de Catalunya. Va ser un dia d'esperança i d'il·lusió, però també de grans nervis i pànic per l'actuació de les forces d'ocupació espanyoles. Encara així, va quedar demostrat que el poble català és un poble valent, digne i ferm, que davant del terror espanyol va sortir de casa per anar a votar en els diferents punts electorals repartits per tot el país. Molts dels que estem aquí presents van treballar activament en el referèndum. Uns van guardar les urnes a casa seva i van participar com a delegats de la Generalitat de Catalunya i altres van fer de seguretat per poder defensar els col·legis electorals davant dels terroristes espanyols que eren enviats pel govern d'Espanya. Va ser un dia molt llarg. Les urnes van anar arribant a poc a cada punt electoral, davant de l'esperança del poble, de la ciutadania. Quan arribaven les urnes, la felicitat era enorme i les votacions van començar i molt ràpidament es va veure clar l'odi que té Espanya cap a la democràcia. El govern d'Espanya va intentar boicotejar en tot moment les votacions, destruint els servidors durant tota la jornada de votacions. Però els catalans van demostrar dignitat, fent cues llargues en aquella gran jornada, d'hores i d'hores, per poder exercir el seu dret a vot. Aquell dia, els catalans no van pensar en dretes o esquerres. La germanor va ser molt gran. Va ser un gran exemple del que tindria que ser el present i el futur per la defensa de la República Catalana. Gent conservadora, nacionalista, liberals d'esquerres, van defensar la democràcia i les urnes. Quina dignitat, quin orgull, el poble unit, sense sectarismes. Si lluitem així, la victòria serà inqüestionable. Després de la victòria de la independència de Catalunya, els nostres polítics tenien l'obligació democràtica de proclamar l'estat català en forma de república. Però, com sabeu, ens van trair i no van obeir el poble ni les urnes. Van desaprofitar una ocasió immillorable, com també recordem la història de la nació. Va succeir el 14 d'abril de 1931, quan el president Macià va proclamar la República Catalana. Per desgràcia, en aquella època, en aquell 14 d'abril de 1931, no va ser possible, per al que tothom ja sap. Pocs anys més endavant, el 6 d'octubre de 1934, Lluís Companys va proclamar l'estat català. Sobretot, ho va fer gràcies a les pressions dels nacionalistes, com Miquel Badia, Josep D'Encàs i tots els nacionalistes de Palestra, Nosaltres Sols i l'Estat català, com també l'esposa de Lluís Companys, Carme Ballester. És cert que aquell 6 d'octubre de 1934 es van cometre errors, sobretot de planificació, per part del president Companys, com per exemple no repartir l'armament als escamots catalans quan era el moment de donar el pas definitiu. Però encara i així, aquell dia els catalans van lluitar amb fusells de caça i mal equipats davant les forces d'ocupació. Amb orgull i dignitat van deixar la vida molts d'ells. Per Catalunya, fins al final, ho tenien clar. Són dos exemples importants que tenia el president Puigdemont l'octubre de 2017.
Si els castellans et veuen dèbil, s'imposaran sempre. Cal mostrar fermesa i, sobretot, determinació. Què us penseu? No estàvem els catalans disposats a tot per Catalunya a l'octubre de 2017? I tant que sí. I també estàvem preparats per defensar la nostra sobirania nacional davant de qualsevol amenaça estrangera. Però els polítics catalans van preferir fer-se uns traïdors a la nació que uns herois reconeguts per la història de Catalunya. I aquí, avui estem els de Renaixença Nacional Catalana i el moviment identitari català, els únics que s'han adherit realment a la crida nacional per lluitar per la unitat del patriotisme. Sí, els únics. I ara mateix, a partir d'aquest dia, com ha quedat demostrat, tenim l'obligació de poder liderar aquest moviment, perquè som els únics partits i associacions de tots els altres que estan aquí presents. I més ara, en aquest moment, que ja hem pogut observar amb molta claredat qui vol realment la unitat de tots els patriotes. La normalitat nacional solament pot arribar des de l'amor a l'ideal, des d'un fort nacionalisme. Solament així podem desfer-nos d'una vegada per totes de l'ocupació dels bàrbars espanyols. Cal que tots els que estem presents aquí, que ens hem adherit a la crida nacional, liderem totalment aquest moviment de revolució nacional. I més quan estem en aquest joc sagrat, en aquest moment, en el fossar de les Moreres, on grans patriotes estan enterrats per lluitar per l'ideal, per l'amor i per les llibertats catalanes. No demanarem mai més, que quedi clar, un referèndum d'autodeterminació, perquè ja el vam exercir i vam guanyar amb molta claretat. I tenim el deure de defensar la gent nacional, la nostra civilització, les nostres fronteres. La nostra lluita és Catalunya i Catalunya. Els nostres símbols són els símbols de la nació. Sabem que Espanya ens vol destruïts i dividits, però els nostres enemics saben i volen que un dia desapareixem. Però quan desapareixem tots nosaltres, vindran altres patriotes que voldran finalitzar el sentiment més gran de la història de Catalunya, que no és cap altre, ni serà mai cap altre, que la sagrada independència. I tal com deien els nostres patriotes del segle XX, per l'ideal no s'ha vessat ni una gota de sang enemiga. Cal caràcter i amor per vèncer. Se'ns està morint la nació i es mor per manca d'ambient patriòtic. Per ser lliures calen grans sacrificis i cal deixar clar, molt clar, que mai abandonarem mai la nostra pàtria. Podem tenir davant un futur esplendorós. No podem abandonar Catalunya sense posar resistència. Hem estat enganyats pels nostres polítics que creien que eren sincers. Van confiar en aquells que mai hauríem d'haver confiat. I el nostre ideal de llibertat ha estat abandonat pels que es volen enriquir marginant els patriotes. I tenim els traïdors dels polítics febles i altres membres del mateix sistema que estan dirigits totalment per Madrid, que l'únic que volen és lluitar per la seva ideologia sense nacionalisme i sense patriotisme. I nosaltres tenim el dret i el deure de lluitar i exigir la proclamació i defensa de l'estat català. I recordem i recordarem, sempre recordarem l'alçament de Pasqua, portat a cap per uns quants patriotes irlandesos. Pocs, era veritat, eren pocs, però van ser suficients per enfrontar-se a la poderosa Anglaterra. Tenim molts exemples de dignitat
Les independències es proclamen des del Parlament i es defensen les fronteres. I nosaltres, els catalans nacionalistes de tota mena de pensaments, estem disposats sempre a defensar ultrança Catalunya. Visca Catalunya! Viure! I estem disposats a defensar Catalunya perquè és la voluntat del poble que va votar l'1 d'octubre de 2017. Tot el que no sigui proclamar i defensar la nostra sobirania és un frau a la democràcia. L'única manera que tenim per vèncer és fer gran el patriotisme i el nacionalisme. És creure en nosaltres mateixos, els catalans. És lluitar, com avui hem demostrat que lluitem des de la Renaixença Nacional Catalana i el moviment identitari català, que cal tenir coratge i dignitat per poder defensar l'estat català amb un sol objectiu, la independència. Els partits polítics que avui no han vingut a participar en aquest acte unitari han demostrat clarament, molt clarament, que prefereixen defensar abans les seves capelletes que Catalunya. Sí, senyor. Però encara, i així,